està apretant fort la crisi, eh? Ja ho pots ben dir. Em té molt preocupat. He fet càlculs i aquest any guanyaré menys que l'any passat si no foto el carrer a mitja plantilla. Sí, déu-n'hi-do. Però exactament de què estàs preocupat? Si el foto el carrer encara guanyaré més calés que l'any passat. Thank you.